Hola, BTV. Jo sóc la llum i això és Líquid Làtex. Baby, it is the flex, única like myself. Baño todo liquid latex, sudo todo como Duralex. That's a flex, pieza única like myself. La piel dura como T-Rex. Made with my house, tu que de pilo con gasolina. Me hidrato con tu babita, lo firmo con taladro. Estoy en otra liga. Araña, bañada, picará. Pata coja, anda libreta, su telaraña. Atrapa, retrata, dispara. Ella quiere met, con tacones Prada. Ella quiere met, con ojos de araña. Ella quiere met, alfombra quemada. Ella quiere met, en látex bañada. Ni Fendi, ni Gucci. Baño todo liquid latex. Sudo todo como Duralex. Baby, it is the flex. Única like myself. Baño todo liquid latex. Sudo todo como Duralex. Drip like Cobra. Pelito, si no comas. Tengo el ojo como Misa. ¿Quieres que te diga otra? Bitch, un faig container. Entra el grog i un Land Rover. Del carrer em faig el fitting. Que estas nails son de la City. ¿Crees que espero tu llamada? Mientras llamo que dispara. Cuenta 3 veces el truco. Batido -1. Let's go. Pica-la, pica puta, com es quitxa-te, agafa'm la pedra, soc joc i domina tu, crema-la, metge, jo soc sardina, quan s'encén la flama no hi ha qui rap. Pica la bota contra la ferida, la pista és mullada de suor divina, com raja la xeta, amorro la pica puta, som joc de làtex vestida. Ni Fendi, ni Gucci, baño todo liquid latex, sudo todo como Duralex, baby it is the flex, única like myself, baño todo liquid latex, sudo todo como Duralex. Bueno, molt bé! No sabia que entraríeu directe. Clar, aquí estem. Tenim a Llum en directe a l'habitació 910 de BTV i per pop en català amb tints de reggaeton i ballroom scene, no? Una mica? Toca una miqueta, no? Una miqueta de tot. Escolta, gràcies per començar per presentar aquest single gairebé en exclusiva, perquè avui surt, no? Avui surt. Ha sortit avui a les 12 de la nit. Però ja fa uns dies que hem tingut algunes pistes. Com ha estat aquesta promoció que has fet? Com t'has colat al metro? Explica'ns. Bueno, hem fet una miqueta de promo pel metro, hem estat jugant una miqueta amb les enganxines que hi ha a l'interior, fent una miqueta de fantasia, però bueno, tot legal. Crec. S'ha d'intervenir una mica a la ciutat i l'escena, no? I fer coses diferents. Jo crec que sí, jo crec que el metro és com un espai on les persones dissidents, com que moltes vegades ens hi hem trobat violentades, crec, i em semblava superguai, no sé, agafar-ho des de l'empoderament i, no sé, molt a gust, crec que ha funcionat molt i que la gent li està molant. Que guai, segur que inspires a molta gent amb aquestes estratègies de màrqueting street, així com diferent. Escolta, molta sort en aquesta nova era. Moltes gràcies.